Bona nit. L'Ajuntament de Terrassa i el Col·legi d'Advocats seguiran treballant junts. Les dues parts han renovat el conveni de col·laboració mútua, un acord per tal de continuar ajudant i assessorant les famílies en risc de perdre el seu habitatge. Com sempre, a aquesta hora fem ara un ràpid repàs al sumari i comencem. PSC, Iniciativa i Convergència i Unió han consensuat donar suport a l'esport amateur català. S'han felicitat pel compromís que Hisenda estudiarà l'excepcionalitat fiscal dels voluntaris dels clubs esportius. Un grup d'alumnes de l'Instituto Tecnológico de Monterrey participen en un curs d'estiu de la UPC. És el segon any que les dues universitats col·laboren amb una estada d'estudiants mexicans a Catalunya. La Biblioteca Central commemora el centenari del naixement de Salvador Espriu amb una exposició interactiva. Es tracta d'un pilar des d'on el visitant pot anar obrint calaixos on trobar poemes, textos i imatges. La divisió d'honor masculina i femenina d'hoquei herba ja té calendari. La màxima competició arrencarà el diumenge 29 de setembre en un nou format en play-off i amb tres equips que baixaran de categoria directament. Als esports repassarem els primers partits dels equips de la nostra ciutat en un divendres on l'aigua pren el protagonisme, amb la disputa del Campionat del Món de Barcelona i amb una iniciativa solidària amb Empremta Garenca. Ja fa un any que Ajuntament de Terrassa i Col·legi d'Advocats treballen conjuntament. L'objectiu és facilitar ajuda a les persones que poden perdre el seu habitatge. Ara, les dues parts han decidit donar continuïtat a aquest servei de prevenció i mediació. Els professionals del Col·legi d'Advocats continuaran assessorant i orientant jurídicament els ciutadans i ciutadanes en risc de perdre el seu habitatge. Així ho estableix el conveni que aquesta setmana han renovat amb l'Ajuntament. La voluntat és enfortir els espais de prevenció i intermediació de l'Oficina de Polítiques Socials d'Habitatge en matèria d'execucions hipotecàries i casos de dificultats de pagament de lloguer. El conveni té vigència fins al desembre. L'Ajuntament ha expressat la seva satisfacció per la renovació de l'acord, ja que per a l'equip de govern el dret a un habitatge digne és una de les màximes prioritats en el context de crisi. En aquest sentit, es mantindrà el criteri de facilitar els acords que contemplin la dació en pagament i el lloguer social, així com també la renegociació dels deutes en cas d'impossibilitat de les persones afectades. La relació municipal amb el Col·legi de Lletrats de la ciutat en aquest àmbit prové de l'any 2012, quan arrel de l'esclat de la bombolla immobiliària, que va desencadenar un increment dels casos de pèrdua d'habitatge i l'augment de sobreendeutament de moltes famílies de la ciutat, es va crear l'Oficina d'Intermediació Hipotecària. Canviem ara de tema. Aquest dijous s'ha celebrat el ple municipal del mes de juliol a l'Ajuntament de Terrassa, l'últim abans de les vacances d'estiu. La sessió ha aprovat una proposta de suport a l'esport amateur, un àmbit que corre perill davant els canvis legals que vol aplicar el govern central. El Partit dels Socialistes, Iniciativa per Catalunya Verds, Esquerra Unida i Alternativa i Convergència i Unió han consensuat una proposta de resolució per mostrar el seu suport a l'esport amateur català davant l'acció de la Inspecció de Treball i la Seguretat Social sobre el personal col·laborador. Les formacions s'han felicitat pel recent compromís del govern central que Hisenda estudiarà l'excepcionalitat fiscal dels voluntaris dels clubs esportius. Tot i així, han alertat del particular risc que pot suposar aquesta regulació de treball sobre el teixit associatiu per les sancions que pot comportar. Han demanat que reconegui la tasca del voluntariat i han destacat la necessitat de trobar un encaix jurídic mitjançant el diàleg amb tots els implicats. L'objectiu que pretenen no és ni un tracte de privilegi pel món de l'esport, ni en cap cas, diria, amagar cap tipus de frau en la seguretat social. Res més lluny de l'objectiu d'aquesta proposta de resolució. El que pretenem és que reconegui una realitat de l'esport, el fet del voluntariat, del col·laborador, que és un element clau dels valors que acompanyen a l'esport i que això es reconegui jurídicament. La immensa majoria de persones que hi col·laboren en la realització de les activitats de l'esport amateur realitzen moltes més hores de treball que les compensacions puntuals que puguin rebre i els asseguro que no arriben ni molt menys al salari mínim professional. Fet que demostra la seva entrega per un projecte altruista i que fomenta la cohesió social. Hem de mostrar-los, doncs, el nostre suport i facilitar les obligacions que hagin de complir
perquè puguin desenvolupar el seu projecte i no posar obstacles a la seva tasca diària, com sembla que està fent el govern estatal. El Partit Popular no ha donat el seu recolzament a la proposta per considerar que no és un tema sobre el que l'Ajuntament tingui competència. Hace referencia a cuestiones que no son de competencia municipal. Y por lo que respecta a esta, este ayuntamiento no puede decidir. O sea, para ustedes da lo mismo que lo mismo da. La segunda, y vuelvo a repetir lo que con el inicio, siguiendo el hilo argumentario sobre esto, el ayuntamiento no puede decir, pero como saben, y lo acaban de confirmar a sí mismo, el gobierno ya está con esta cuestión. ¿Quién es, en definitiva, quien sí puede decir sobre estas situaciones? Finalment, la proposta de resolució s'ha aprovat, però amb l'abstenció del Partit Popular. I un ple que també ha aprovat el compte general de l'Ajuntament de l'any 2012. Unes xifres que l'equip de govern ha qualificat d'equilibrades. A més, també han destacat que el consistori ha assolit l'objectiu d'estabilitat pressupostària. El ple ha aprovat el compte general de l'Ajuntament de Terrassa, dels seus organismes autònoms i societats mercantils corresponent a l'exercici de 2012. En la seva exposició, el responsable d'Hisenda ha defensat que es tracta d'uns comptes equilibrats i que denoten la solidesa financera del consistori. Del conjunt de dades ha destacat un romanent de tresoreria de 425.000 euros. Entenem que mantenir aquest romanent de tresoreria positiu és un element clau de la nostra capacitat de pagament i també d'aquesta solidesa financera de la que parlaven. Vega ha subratllat que l'equilibri és equiparable a la situació de la majoria de societats municipals. A més, el responsable econòmic ha destacat que Terrassa ha complert l'objectiu d'estabilitat pressupostària i està complint també amb els compromisos del pla d'ajuts que va haver de sol·licitar per acollir-se a les mesures de flexibilitat del govern. D'altra banda, el tinent d'alcalde ha remarcat que l'Ajuntament compleix el pagament a proveïdors a 30 dies i sobre l'informe de fiscalització ha valorat que el resultat és positiu, que ha millorat respecte a l'exercici anterior i que continuaran recollint aportacions per superar el grau d'eficiència i transparència els propers anys. Convergència, Unió i el PP, però, s'han abstingut en la votació per considerar que la situació econòmica de l'Ajuntament no és tan bona i que es podria millorar. Nosaltres entenem que la situació econòmica de l'Ajuntament no és bona. Dit això, el nostre vot serà el mateix que la Comissió Especial de Comptes. El nostre vot serà d'abstenció. I serà d'abstenció perquè no podem donar suport, a part de que sigui, amb independència de que sigui, com deia abans, un expedient formal, tècnic, no podem donar suport, i amb això serem reiteratius amb el que hem exposat en aquest ple en altres ocasions, a uns comptes que en definitiva són conseqüència directa de la formulació d'una banda i de la gestió d'una altra, d'un pressupost que no és el pressupost que el grup municipal del Partit Popular hauria formulat. I a banda d'això, d'aquest recorregut de millora amb els comptes, doncs, en aquest cas del patronat i del compte general de l'Ajuntament, sí que un apartat diferent també hem de fer amb valoració de les societats municipals. Més enllà de les pèrdues, que avui doncs, no toca examinar doncs, el que és el pressupost i el resultat de les mateixes, sí que és cert que al marge doncs, dels processos d'auditoria que ja tenen, hi ha determinades comptes que no estan sotmeses, com així passa amb l'Ajuntament, a un control posterior. Els dos grups de l'oposició han destacat la qualitat tècnica de l'informe, així com la quantitat d'informació aportada. A la sessió també s'ha tancat un acord de junta de portaveus. De totes les formacions s'han recolzat una proposta presentada per la Federació d'Associacions de Veïns, un text en defensa de les persones afectades per les participacions preferents. Una proposta de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa sobre les participacions preferents s'ha convertit en acord de junta de portaveus en el ple municipal del mes de juliol. Totes les formacions polítiques han recolzat un text que concreta la necessitat d'incrementar els mecanismes d'assessorament de l'Ajuntament als ciutadans sobre aquest producte financer al risc i mitjançant un treball conjunt i consensuat amb la FAB. El document també exigeix a les entitats financeres de Terrassa que informin per carta tots els clients de les característiques i riscos d'aquests productes amb un llenguatge entenedor, així com dels mecanismes perquè el capital invertit sigui retornat. L'acord també reclama als bancs de la ciutat que rescabalin pel perjudici provocat i proposa als seus directius que renunciïn a cobrar les indemnitzacions, així com destinar aquests diners a ajudar els afectats. Finalment, la proposta veïnal assumida pel consistori subratlla la necessitat d'estudiar les deficiències del sistema que va provocar la incorrecta comercialització d'obligacions subordinades i participacions preferents, així com depurar les responsabilitats que se'n derivin a tots els nivells.
I d'altra banda, el ple ha rebutjat dues propostes de l'oposició relacionades amb la promoció econòmica. El PP demanava bonificacions en la instal·lació de terrasses de bar. A més, Convergència i Unió proposava millorar els lloguers disponibles al parc audiovisual. L'oposició ha presentat al ple dues propostes de resolució en l'àmbit de la promoció econòmica. Cap de les dues, però, ha prosperat. D'una banda, el PP ha demanat que es bonifiqui un 30% la tarifa per la instal·lació de terrasses de bar i un 20% acumulable al cas anterior si es tracta d'inici d'activitat i per creació d'ocupació. Això afavoriria a la instal·lació d'aquestes terrasses i la consolidació d'aquelles que ja existeixen i també, encara que sigui petit, un alleujament de la pressió fiscal dels professionals d'aquest sector de la nostra ciutat. Creiem que amb aquesta mesura es pot donar vida a diferents zones de la nostra ciutat i ajudar al sector serveis i, per tant, a la dinamització econòmica de la nostra ciutat. La iniciativa no ha rebut el recolzament ni de Convergència i Unió ni de l'equip de govern. La coalició nacionalista s'ha abstingut per considerar que aquesta qüestió s'ha de tractar en el debat d'ordenances. Creiem que no és el moment del debat, ja ho hem traslladat més d'una vegada en aquest ple. Ells fan determinades crítiques amb determinades propostes, però sembla que també el que és l'ordre del debat de pressupostos i el d'ordenances, doncs sembla que no el vulguin respectar. No sé què pretenen amb aquesta proposta, suposo que agafar un compromís abans d'hora, i nosaltres els emplacem, en aquest cas, com ja hem dit més d'una vegada també, en aquest ple, en el debat d'ordenances, doncs, per parlar d'aquestes bonificacions. L'equip de govern hi ha votat en contra per coincidir amb Convergència i Unió que aquest no és el moment de debatre aquest tema, per considerar que la mesura tindria poca incidència en el sector i, a més, seria poc equitativa. Nosaltres, quan estem, se li posa un tribut a les terrasses, és per una ocupació de la via pública, igual que es posa un tribut a molts serveis dins de la ciutat. Els propis vehicles paguen també per ocupació de la via pública, els guals paguen per la via pública, i jo dic, per què bonificar uns? Per què, per exemple, no bonificar a la gent del Mercadal? Ho podrien demanar en la mateixa raó. Per què no demanar als comerciants que ocupen una plaça en el mercat de la... perquè estarien en la mateixa raó. D'altra banda, Convergència i Unió ha proposat al ple millorar les condicions de lloguer dels espais disponibles al parc audiovisual per la instal·lació d'empreses. La formació ha explicat que l'objectiu és incentivar l'ocupació d'aquest espai, impulsar la tasca dels emprenedors i generar ocupació. Intentar fer una sacsejada forta davant de la constatació que tot aquest espai immens del sanatori de patrimoni audiovisual, de patrimoni municipal de Terrassa, doncs té recorregut, hi ha marge per fer-hi noves coses, oferir-lo en els emprenedors de Terrassa per crear llocs de treball. Aquesta seria bàsicament els elements d'aquesta equació que els plantegem i diguem-ne que seria relativament senzill de resoldre aquesta actuació. La moció ha rebut el recolzament del PP per considerar que pot incidir positivament en la situació econòmica de la ciutat. Des del grup municipal del Partit Popular donarem suport a la proposta presentada pel grup municipal de Convergència i Unió. Insistim, perquè entenem que des d'aquest ajuntament tenim eines, competències suficients com per poder millorar la situació econòmica de la nostra ciutat i, per tant, votarem a favor, toqui o no toqui el debat, votarem a favor de qualsevol mesura i en qualsevol moment per millorar la situació econòmica de la nostra ciutat. L'equip de govern, però, no ha acceptat la proposta. El responsable econòmic assegura que ja s'estan portant a terme aquesta i moltes d'altres mesures. Si ens endinsem amb aquesta proposta i intentem aplicar tot allò que es demana, hem d'ordenar el propi acord, no? L'acord que avanço que votarem que no, perquè és el que estem fent i estem fent molt més del que es pretén acordar aquí. I per això dic que potser necessitaríem molt més espai pel que fa al temps per exposar totes aquelles accions que s'estan duent a terme, i fins i tot en el concepte que puguem entendre com concepte lloguer. Finalment, la proposta de Convergència i Unió no s'ha aprovat. I ja ha quedat constituït el patronat de la Fundació Antiga Caixa Terrassa. Es tracta de l'entitat que haurà de donar continuïtat a l'obra social de la ja desapareguda Caixa Terrassa. L'empresari Ignasi Cosidó ha estat elegit president de la Fundació i l'advocada Maria Vidal serà la vicepresidenta. Un patronat que estarà format per un total d'11 membres representant diferents entitats de Terrassa. Entre elles, l'Ajuntament, les Cambres de Comerç i la Propietat, la CECOT, la Fundació Busquets, Mútua de Terrassa, el Col·legi d'Advocats o el Leitat, entre d'altres. A més, també es reserven uns llocs a empreses o mecenes que estan pendents d'anomenar.
D'aquest organisme dependran projectes socials, com ara el Centre Cultural, els tallers Amat Romens Fupar o la Llar de l'Ancianitat. A més, la Fundació també ha heredat tot el patrimoni i edificis de l'antiga obra social de Caixa Terrassa. Més coses. Un grup d'alumnes de Monterrey fan un curs d'estiu al campus de la UPC a Terrassa. Els estudiants mexicans faran una estada de 3 setmanes a la universitat. Una col·laboració entre centres educatius que ja fa 2 anys que funciona. Una vintena d'alumnes de l'Instituto Tecnológico de Monterrey a Mèxic participen aquests dies en un curs d'estiu al campus de Terrassa de la UPC. És el segon any que les dues universitats col·laboren amb una estada de 3 setmanes d'estudiants mexicans a Catalunya. Per als joves és una oportunitat de conèixer de primera mà com es treballa a l'estranger. Sí, claro, porque supongo que el sistema educativo se maneja de forma diferente según cada país, entonces pues aprendes un poco de cómo se maneja a lo mejor las mismas materias, pero desde otro punto de vista. De fet, la UPC ja ha tingut apropaments amb l'Instituto Tecnológico de Monterrey. Alguns dels seus estudiants han fet postgraus a la Politécnica i properament també n'arribaran per cursar màsters i doctorats. D'altra banda, les dues universitats treballen conjuntament en projectes de manufactura automatitzada. También ya estamos haciendo planes para ir más allá de nuestra colaboración, de hacer este curso. Estamos planeando ya para los próximos semestres empezar a hacer proyectos en esta área de lo que es manufactura automatizada. Al principio lo primero que nos llamó la atención fue el interés por parte de ellos, en cierta medida, de establecer relaciones con la Universidad Politécnica y luego, en segundo lugar, evidentemente la facilidad del idioma y de la comunicación con ellos. En un futur s'espera que alumnes de l'UPC puguin viatjar a Monterrey per una estada similar. De moment, les dificultats econòmiques de la universitat ho han impedit. No deixem l'àmbit educatiu, i és que aquesta tarda ha finalitzat el curs Ciència versus Paraciència, una de les propostes emmarcades dins la Mostra del Coneixement d'Estiu, un cicle organitzat per l'Ajuntament de Terrassa i la Universitat Autònoma. En aquest curs s'ha abordat la història de la ciència des d'una perspectiva escèptica. A més, també s'ha parlat de la màgia com a pseudociència. En aquesta última sessió s'ha fet una taula rodona oberta al públic en general. Hi han participat el catedràtic d'Enginyeria Química, Claudi Mans, el periodista Xavier Duran i el coordinador del Planetari de Pamplona, Javier Armentia, entre d'altres. La moderació de l'acte ha anat a càrrec de la presidenta de l'Associació Catalana de Comunicació Científica, Cristina Ribas. I els expliquem ara que l'oferta de restauració al Parc Vallès continua creixent. Fa uns dies, la cadena Foster's Hollywood va obrir un establiment en aquesta zona i ara s'han inaugurat 2 nous restaurants. Per una banda, Udon ha obert el seu primer restaurant a Terrassa, un local on els elements ubicats seguint els principis de la disciplina oriental del Feng Shui el fan un local del tot diferent, un concepte japonès amb més de 400 anys d'història. Però aquest no és l'únic restaurant que s'ha obert aquests dies al Parc Vallès. D'altra banda, el Mezzo també obre el seu primer local a Terrassa. Una cuina saludable, on la base principal és la pasta fresca italiana, un plat ràpid de fer i de servir. Es tracta d'un establiment familiar i de tracte especial amb el client. I és que el restaurant facilita, segons els gustos, l'elaboració d'un plat totalment personalitzat. I com cada divendres, temps ara per abordar la informació esportiva i ho fem, com és habitual, amb el nostre company, el Joan Gutiérrez. Joan, molt bona nit i benvingut. Bona nit, Òscar. Avui amb els Mundials de Natació, que doncs, ja estan això ja a punt de començar, amb una representació agarenca també, però abans de tot ja coneixem el calendari de la temporada vinent d'un dels esports més importants de la nostra ciutat. Sí, home, de fet, fem un seguiment a fons cada any de l'hoquei herba i tocava parlar d'aquest calendari que més o menys ja sabíem més o menys que hi hauria canvis de format, però falta saber la data i quins són els primers partits que ara els expliquem. Doncs comencem parlant
de les TIC, perquè ja es coneix aquest calendari de la divisió d'honor masculina i femenina per la propera temporada. La Lliga començarà el 29 de setembre i presenta canvis en el seu format. La Federació Espanyola d'Hoquei ha donat a conèixer el calendari de la divisió d'honor masculina i femenina per la temporada 2013-2014. Una competició que comença el 29 de setembre i en canvis en el seu format, ja que hi haurà una primera fase d'11 jornades que determinarà els 6 equips que lluitaran per entrar al play-off i els 6 que no baixaran. En categoria masculina, l'Atlètic debutarà a casa davant el Complutense, mentre que el Club Agara viatjarà a Sant Sebastià. El primer desplaçament dels de Roger Pallarol serà a Canàries, mentre que els de Patricio Kenan debutaran a casa contra el Tenis. Pel primer clàssic haurem d'esperar el 9 de febrer, al Pla del Bonaire, en una recta final amb els plats forts de la Lliga. En la penúltima jornada, la Gara visita el Polo, mentre que l'Atlètic rep el Club de Campo. En l'últim partit es veuran les cares amb els dos nouvinguts, Sardinero i Jolaseta. A la competició femenina, Atlètic i Club Deportiu Terrassa debutaran a casa contra Taburiente i Real Societat, respectivament, mentre que el Club Egara ho farà al camp del Júnior. En la segona jornada, les de Can Sales repetiran com a locals enfrontant-se al Polo, les del Pla del Bonaire rebran el Club de Campo i el conjunt de les Pedritxes es desplaça a Madrid per jugar contra el San Pablo Valdeluz. El primer derbi arribarà a la quarta jornada entre Egara i Club Deportiu Terrassa. L'equip d'Adrian Luc serà l'únic que jugarà a casa a l'últim partit de la primera fase, mentre que les noies d'Alejandro Ibarrena i Oriol Fèlix ho faran fora. La segona volta tindrà dos grups. Només els quatre primers classificats entraran al play-off pel títol, mentre que el grup per la permanència, els tres últims perdran la categoria i el quart per la cua jugarà una promoció. Uns canvis obligats per la reducció de la Lliga a 10 equips de cara a la temporada 2014-2015. I la gran cita esportiva d'aquest estiu és el Campionat del Món de Natació, que comença avui a Barcelona amb aquesta cerimònia inaugural. Aquest dijous, però, la delegació espanyola s'ha fet la foto oficial de grup i també per disciplines al Palau Sant Jordi. Recordem que Terrassa estarà representada en aquest Mundial pels waterpolistes Ricard Alarcón i Iñaki Aguilar, jugadors del Club Natació Terrassa i també pel nadador de natació Albert Puig. A les banquetes, la nostra ciutat també compta amb dos agarencs, el seleccionador masculí de waterpolo, Rafa Aguilar, i l'ajudant de Miqui Oca en l'equip femení, el també terrassenc Jordi Valls. Precisament, diumenge, la selecció femenina farà el seu debut. Alarcón i Aguilar ho faran dilluns, mentre que Puig no s'estrenarà fins al dia 31 de juliol. Serà en un Sant Jordi on aquest dijous ja s'han pogut veure els primers entrenaments d'algunes de les delegacions participants. No deixem l'aigua, però parlem d'un altre vessant que va més enllà de la competitiva. Abraçades solidàries és un repte de 16 nedadors que el proper divendres nedaran els 40 quilòmetres que separen Mallorca de Menorca. L'objectiu, recaptar diners per l'ONG Pallapupes. Entre els participants hi ha l'agarenc Víctor Galvé. Víctor Galve es torna a llançar l'aigua a mar obert i un cop més per una causa solidària. El nedador del Club Natació Terrassa forma part de l'equip de 16 nedadors que el proper 26 de juliol intentarà travessar nedant el canal Mallorca-Menorca de 40 quilòmetres dins del projecte Abraçades Solidàries. L'objectiu és recaptar fons per l'ONG Pallapupes, integrada per pallassos i animadors artístics, que busca recuperar el somriure dels nens malalts ingressats als hospitals de Catalunya. Aquest divendres, com pràcticament cada dia, l'agarenc s'ha entrenat al seu club per anar agafant fons abans de partir cap a Mallorca el proper dimecres. Tot i tenir experiència a mar obert, està clar que per al Víctor és tot un repte personal. És un canal que és poc conegut, però hi ha fet molt poca gent. En total l'han fet aproximadament unes 15 persones. Llavors, durant aquest any, per preparar aquest canal de Menorca he fet diverses travessies, entre elles una de 32 quilòmetres, i sí que és cert que ara serà el repte més important, i per això és un repte, perquè no tinc clar que ho puguem aconseguir. Esperem que sí, però d'això es tracta, que és un repte per això, perquè no estic segur d'aconseguir-ho. Quatre embarcacions acompanyaran els nedadors al llarg de la travessa. L'objectiu és completar el recorregut en un temps d'entre 15 i 20 hores, tot i que per davant el Víctor i els seus companys de viatge es trobaran forts corrents i la probabilitat de creuar-se amb grans bancs de meduses. Un esforç, però, que mereix l'ajuda de tothom. La idea és que ens ajudeu a través de la pàgina web elmeugradesorra.org/solidàries
pues que intenteu col·laborar en el que pugueu per aconseguir portar el somriure als nens dels hospitals. És possible comprar braçades a partir de 3 cèntims d'euro, de manera que cada 3 euros equivaldran a 100 braçades. Els nedadors esperen recollir més de 10.000 euros, tot finançant les 360.000 braçades que fan falta per cobrir el repte. Amb aquests diners es calcula que Pallapupes podria fer 1.000 visites a hospitals de tot Catalunya durant 6 mesos. Us convidem a participar amb nosaltres en el nostre repte i per portar el somriure als nens malalts. I acabem parlant del Festival Olímpic de la Joventut Europea, que ha acabat avui a Utrecht, a Holanda, i on tenien dues representants agarenques. La gimnasta Laura Gamell ha finalitzat en 22a posició en la final femenina, mentre que la nadadora Paula López ha acabat 12a en la final dels 200 metres lliures, Òscar. No està malament per ser la primera participació. Són competicions allò per anar foguejant-se i per anar adquirint experiència. Rio. Aquest és l'objectiu, no? Rio. Molt bé, Joan, escolta, moltíssimes gràcies. Bona nit, bon cap de setmana. I bones vacances quan les agafis, perquè nosaltres ja en aquest format informatiu... Encara continuem per aquí, eh? Sí, els informatius continuen, tot i que en un format diferent. Moltíssimes gràcies i això, bon cap de setmana, Joan. Igualment. Que vagi bé. Adéu. La Biblioteca Central de Terrassa es suma a la commemoració de l'any Espriu. I ho ha fet, ha organitzat una exposició sobre l'escriptor català, una mostra on els seus poemes són els grans protagonistes. La Biblioteca Central de Terrassa commemora el centenari del naixement de Salvador Espriu amb una exposició interactiva que convida a apropar-se a l'escriptor a través de la seva obra poètica. S'estructura al voltant d'un pilar en forma de monòlit, des d'on el visitant pot anar obrint calaixos, on es desenvolupen els temes a través de poemes, textos i imatges. Els poemes són els protagonistes d'aquesta exposició itinerant que se celebra amb motiu de l'any Espriu. S'organitzen en dos temes cabdals de la seva obra, ceguesa i silenci. La mostra, amb el nom Espriu Forma Tancada, es podrà visitar fins al 19 d'agost. Està organitzada per la Institució de les Lletres Catalanes amb la col·laboració de l'Ajuntament de Terrassa. Al costat de l'exposició, ubicada a la sala d'adults de la Biblioteca Central, hi ha una mostra de llibres de Salvador Espriu perquè el visitant pugui aprofundir en la seva lectura. L'Ajuntament treballa ara per complementar l'efemèride amb diverses activitats al llarg d'aquest 2013. Una d'elles tindrà lloc a finals d'any a la plaça que dona nom al poeta. Doncs és tot. Nosaltres ho deixem aquí. L'informatiu tornarà dilluns, tot i que en un format més reduït i en horari habitual. Recordin, això sí, que poden seguir l'actualitat a internet, al terrassadigital.cat i a la ràdio municipal. També a través de les xarxes socials, Twitter i Facebook. Bona nit, bon cap de setmana i també bones vacances pels afortunats que les comencin. Adéu.